Ningú no em veu, aquest és el problema. Fins i tot al carrer, quan ensopeguen a mi, em diuen ai, perdoni, no l'havia vista. Invisible, sóc la dona invisible. Emporté per la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasé l'un contra l'autre, nous ne pot... Això és el sumum. Ara tanquen els lectors en el meu soterrani. El que no m'hagin fet en aquesta casa. Però jo el conec. Vostè és un dels habituals. Clar, com que es passa tot el sant dia aquí, alguna nit s'havia de quedar. No, no se'n va. Una folle farandole, nos deux mains restent soudées. Et parfois soulevés, nos deux corps enlacés s'envolent et retombent tous deux épanouis, enivrés et heureux. S'ha tornat a dormir.